Quan jo sigui rei, serà el primer que anul·laré. No mentre jo estigui aquí. Llavors estàs despatxat. Em sap greu, però l'únic que pot fer això és el rei. De fet, ell és el futur rei. Sí, i hauràs de fer el que et digui. T'equivoques, encara no. I si segueixes amb aquesta actitud, em sembla que seràs un rei bastant patètic. Jo no ho veig així. Ja us podeu anar preparant, seré un nou rei genial. Doncs amb tan poc pèl al cap marró, ho sento, però no em val. Seré el més ràpid, el més gran, el més fort, el millor. I quan sentiu el meu rugit, us morireu de por. Oh! Si sembla el cant d'un pobre passerell. Oh, estic impacient per ser rei. Encara has de recórrer un llarg camí, jovenet. Pensa que... Prou de xerrameca. A veure, quan he dit que... Que més te'n tens molta. El que volia dir és... Que fem pers que ens diguin. Però no te n'adones que... Calla i escolta. Xerinola tot arreu. Això ja t'asseguro jo que no. Manarà la meva veu. Ja va sent hora que tu i jo parlem seriosament. No penso escoltar un ocellot tan depriment. Si així entens tu la monarquia, jo penso dimitir. Seré lluny, lluny de l'Àfrica. No penso tornar aquí. Ja no sé què farem d'aquest cadell. Oh, estic impacient per ser rei. Mireu a la dreta. Mireu a l'esquerra. Això és el meu regne. És la meva terra. Tots els animals cantin a cor i que se senti arreu ben alt i fort. En cinc bellesa aquí cantem per ell. Oh, estic impacient per ser rei. Oh, estic impacient per ser rei. Molestar-la, senyora, però podria sortir de sobre meu. Simba? Nala!